El passat divendres hora baixa, la sala de plens del Parlament acollí la final de la quarta edició del debat a l'aula, organitzat per Clave Consulting. El president del Parlament, Baltasar Picornell, va donar la benvinguda als participants, manifestant que el debat ens ajuda a desenvolupar les habilitats d'investigació i a estimular el pensament crític. Una societat lliure només es pot tenir en democràcia. I la democràcia es tracta precisament de confrontar idees d'una forma pacífica. Debatre és una manera molt sana i constructiva de combatre la intolerància i fomentar el respecte d'un cap a l'altre. Estic molt content de veure-vos a totes i tots de nou aquí avui, a l'Espelament de Seguida Balears, per exercitar amb aquesta pràctica l'esperit democràtic. La final, presentada per Clàudia Velázquez, directora de Clave Consulting, i conduïda per Núria Torres, s'inicià amb el Club de Debat, on alumnes de primer i segon d'ESO del Col·legi CIDE i del Col·legi Sant Cayetano presentaren els seus arguments sobre si la violència present en els mitjans de comunicació i a la música afecta el comportament dels joves. Los problemas psiquiátricos, los efectos socioculturales y los daños cerebrales. El col·legi guanyador fou el Sant Cayetano. Tot seguit es desenvolupà el concurs d'oratòria Eloqüència i Persuasió, des de batxillerat, en les categories català, castellà i anglès. Els alumnes guanyadors foren Laura Llebrés, Joan Mesquida, Elena Pasqual, Alejandra López i Joan Feliu. Finalment, se celebrà la final de la Lliga de Debat de Batxillerat, que enfrontà dialècticament els equips dels col·legis Sant Josep Obrer i CIDE de Palma amb arguments sobre si el capitalisme és un sistema just. De igualdad, una igualdad que nosotros hemos desmontado con las guerras del coltán, con la explotación. El col·legi guanyador fou el CIDE. A la Lliga de Debat, els joves estudiants no només han pogut aprendre a exercir l'art de la retòrica, sinó que també han desenvolupat l'esperit crític i format les seves pròpies opinions, al mateix temps que han pogut investigar i reflexionar sobre els problemes que afecten les societats contemporànies.